dels serveis territorials de cultura que ens ha acompanyat tota l'estona, estem molt agraïts, gràcies, i a la Carme Vidal, representant de l'Institut d'Estudis Vilardencs, si volguessin pujar i si ens volguessin dir alguna cosa a tots, els que estarem darrere i els que estareu davant. Per tant, sisplau, i clourem una miqueta l'acte. El micròfon? Sí. Molt bé. Bona tarda. Avui, Josep, bona tarda a tots. La primera que s'ha de perdonar perquè no us acompanyem des del primer moment. Quasi, jo entenc. Perquè a l'hora del diputat encara no el tinc, hi havia un acte a la universitat que es presentava un primer volum d'urbanisme a Tàrraco, cancel·lat, cancel·lat pel doctor Ruiz de Arboló i van demanar que també fos, i encara no tenim els humans aquelles coses que tenen els personatges de compte de poder aparèixer i desaparèixer en un altre lloc, que ens aniria bé de vegades, no? És a dir, el fet aquest de poder traspassar una pàgina i trobar-nos, sortir de la universitat i trobar-nos a la biblioteca, però això encara no és possible. Abans del capítol d'agraïments, deixeu-m'ho dir, un plaer, com sempre. És a dir, el plaer de poder recuperar aquestes pàgines o poder descobrir aquestes pàgines. És a dir, que aquest aniversari ens ha servit a tots plegats per poder